Sabies que en els darrers 30 anys la superfície forestal de Catalunya s'ha multiplicat per 2? Podria ser una bona notícia, però no. Resulta que aquesta superfície prové de l'abandonament de la ramaderia extensiva i de la manca de gestió forestal. Això vol dir que tenim més espais naturals? No. Això vol dir que com més arbres i més vegetació millor? No. Això vol dir que hi ha més perill d'incendis. Per això és molt urgent gestionar els boscos. Avui estem al Pla del Vilar, a Muntanyola, un indret forestal al bell mig de Catalunya per convidar-vos a entrar en un bosc. Avui us recomanem El bosc és casa nostra, publicat per A Buen Paso i escrit per Sara Fernández i Sònia Roig, dues enginyeres forestals que saben de què parlen. Entre les seves pàgines descobrirem què són els boscos, com funcionen, per què són importants i com ens hem relacionat al llarg del temps. És una meravella perquè ens explica els diferents cicles dels boscos des d'un enfocament ecològic i científic. Aprendrem per què els ramats ens poden ajudar a prevenir incendis. Qui són els i les professionals que fan possible la gestió forestal? Com es cuida i es protegeix un bosc que s'està cremant? I descobrirem espècies, elements i maneres úniques de gaudir dels boscos. Per tant, és molt important saber com gestionar-los per cuidar-los bé. Cada bosc gestionat és un territori protegit.